Hola, sóc la Mar del Museu de les Mines de Cercs i des de la nostra entitat us parlarem del safareig, que tot i no ser un objecte dins de l'exposició del nostre museu, sí que és un espai estretament vinculat a tota aquesta vida comunitària de molts pobles i colònies de l'entramat viver del Berguedà. El safareig era un espai on antigament es rentava la roba i que comencem a trobar datat a partir del segle XVII, moment en el qual es comença a tenir molta més consciència sobre la higiene i la seva relació amb les malalties infeccioses. A part d'això, també tenia altres finalitats en èpoques on hi havia falta d'aigua. Per exemple, es destinava part d'aquesta al consum humà o animal. Però la característica més important és que també actuava com a punt de reunió per moltes dones encarregades de fer totes aquestes tasques, donant-li així un paper social de gran rellevància que encara a dia d'avui queda reflectit en expressions com anar a fer safareig. Aquesta funció social va contribuir enormement a la consolidació d'aquestes comunitats molt més unides contra la precarietat que es vivia a la vida rural fins al segle XX.